3,141592 653 589 793 238 46 26 43 832 779. De terres llunyanes va arribar a Barcelona el gegant del Pi amb nombres per calcular. Els dígits ballen, giren sense fi i les circumferències queden més ben definides. Pi va néixer d'un cercle perfecte i radiant, la relació del perímetre amb el diàmetre constant. El gegant va mirar l'univers i somrigué, veient que cada circumferència un número li revelé. Barcelona el captiva amb sol i mar, els fractals dels carrerons el fan somiar. Edificis que es repeteixen com patrons màgics, tot sembla un joc de nombres fantàstics. I els nens els segueixen pel camí antic, rient entre nombres que cauen com música. La plaça respira el compàs del seu pensament i l'infinit es veu en cada moviment. Oh, gegant del Pi, dansa entre els números i el cel, porta'ns a l'infinit, el somni més fidel. Entre Santa Maria i carrers de llum, el teu geni brilla, el teu gegat és un riu. 3, 1, 4 i torna a començar. Els dígits giren, mai no volen parar. Elisenda l'observa amb ulls serens, sota la llum daurada dels arcs antics. Cada moviment és un poema visual, un fractal vivent que la ciutat fa immortal. En un sospir de vent el gegant xiu-xiueja, cada número és una estrella, cada gir una història. L'infinit és el nostre jardí, la ment és la clau. Barcelona és el poema on el Pi mai no s'acaba.